Home, ara el clima és noti molt, vull dir, el canvi climàtic si hi és o no hi és, però jo em sembla que hi és. N'hi ha que diuen... Abans sí que sentia... Jo abans, un tiet també, a vegades hi havia aigua, vull dir que plovia molt, i això que diem aigua moll que baixava pels fondos, i ell a vegades feia, oh sí, és que ara aquí molta aigua, però en altres abans jo ja havia vist que no collíem res, perquè abans érem amb animals, ni palla pel ruc no fèiem. I nosaltres, esclar, pensàvem, ves què diu aquest, si va tot d'aigua. I ara no. Aquí hi havia molts anys, que jo ho he vist, que les parades, vull dir, hi havia unes síquies perquè baixava l'aigua moll, l'aigua viva, de tant que plovia, perquè el mes de maig cada dia plovia, i ara el mes de maig és igual com l'abril i com el març i com tot, no plou. El cereal no vol molta aigua, si plogués als seus moments, no ho sé, enguany pinta d'una altra manera, hi ha més segó, també sortirem de l'hivern i no haurà plogut, però bueno, potser plou una mica al març o bé una miqueta a l'abril i es pot fer la collita. Ara, els arbres, esclar, si no plou, malament, l'ametller, doncs, portem uns anys que de cada any menys. Fas menys ametlles i no és rentable. Bueno, hi havia de tot. Hi havia l'olivera, el cereal, i vinya i ametllers. Si ara anéssim pel bosc, veus uns marges que abans se conreava tot. I ara està tot abandonat. Vull dir, hi ha pins, hi ha de tot. Ja és bosc, ara pràcticament. Fa 3 anys, l'any passat encara es va segar, però bueno, net i net. I l'altre any ja no es va ni segar, perquè va sortir herba, va ploure tardà, tot l'any que no havia plogut, i llavors ja no es va poder recol·lectar res. Ja. Calor augmenta. L'hivern ara tampoc no són tan freds. Vull dir, normalment pot glaçar una miqueta, 2 graus, 3, 2 o 3 dies, però després torna a fer bo. I el dolent és que llavors quan arribem allà a la primavera, allà per Pasqua i tot, llavors fa algun dia dolent i bum, les ametlles i això ja t'ho ha petat.